soc Paula i avui t'explicaré què és adaptar-se al context. No saps què és? Ara t'ho explico. Adaptar-se al context és adaptar-te a l'altra persona que t'està parlant. Per exemple, la teva mare t'està regañant perquè has tret un 4,5 en un examen. Tu no li vas a dir això, no? Que a mi no m'importa el que tu em diguis, bruixa. Jo crec que si li dius això a la teva mare, no sé si ja es fas una idea de què és adaptar-se al context. Una altra cosa que és adaptar-se al context és parlar del mateix, perquè tu no vas estar parlant de mòbils i l'altra persona estarà parlant de gorra. No sé si ja has entès què és adaptar-se al context, que és una cosa molt fàcil. Conclusió, és adaptar-se a la gent quan parla. Espero que t'hagi agradat aquest vídeo i hagis après una altra cosa més que no sabies. Adeu!